Ja demano disculpes per si m'allargo una mica, també no, per si de cas. La prioritat màxima de la CUP és aconseguir una fiscalitat municipal justa, és a dir, racionalitzar la recaptació d'impostos i el cobrament de taxes i preus públics amb criteris de progressivitat, justícia social i solidaritat. Com ja saben, també com a principi general, sempre que hem tingut algunes reunions ja m'he expressat, per nosaltres sempre és tenir uns impostos una mica més elevats i unes taxes més ajustades sempre que sigui possible. Per què? Perquè, com sempre diem, els impostos sempre graven la riquesa o el patrimoni, mentre que les taxes serveixen normalment per cobrir els serveis bàsics. I és aquí on nosaltres sempre treballem i proposem en base a això. També hem de mirar enrere i mirar d'on venim, i és que venim d'una pandèmia, de la situació econòmica complexa, i ara el futur que ens espera no és massa millor. Estem davant d'una escalada de preus multinivell i sobretot que té efectes a les classes baixes i mitjanes. I és aquí que davant d'aquesta situació és on la progressivitat fiscal i la tarifació social entra en joc. Ara parlaré per mi, com a Adriana, i diré aquestes són les meves darreres ordenances fiscals i marxaré d'aquest consistori amb l'espina clavada, com va marxar ara fa quasi 4 anys, l'Anna Descalç, amb la recança de no poder fer ni avançar, no he pogut fer res, ni avançar amb la tarifació social. Recordar i reivindicar que aquest Ajuntament va tenir uns tècnics que van fer una gran feina i van presentar unes propostes que en el seu moment no van arribar a bon port, ja fos per manca de consens, manca de voluntat per part d'alguns grups polítics, però no van arribar a bon port i a dia d'avui estem així. I després t'imagines de com seria de diferent les coses si potser haguéssim començat a aplicar aquesta tarifació social. No a tots els impostos ni a res, però sí començar a avançar en aquest camí. Fa un any interpel·lava a tots els partits a seure i a treballar per consensuar una proposta de cares al pressupost del 2023. Vam seure, vam parlar, però es va arribar a un acord o es va dir que de cares al pressupost del 2023 que afectava unes eleccions municipals no era el moment de començar a implementar aquesta tarifació. Doncs bé, en aquest cas esperem que de cares a la pròxima campanya electoral sigui un punt dels debats que hi hagi en breu, perquè serà d'aquí, prop d'aquí mig any. I ara, després d'aquesta breu intervenció, sí que entrarem de ple a les ordenances, entrant en els detalls que ha comentat la senyora Torres. Són les seves ordenances, és el seu model de ciutat, i això no vol dir que com a CUP no hàgim tingut una voluntat constructiva i propositiva fent propostes, algunes han estat acceptades, d'altres descartades i algunes que es treballaran amb el temps. Volem fer una ràpida relació de propostes d'anys anteriors que sí que s'han anat incorporant, com van ser la revisió dels epígrafs, que ara fa un moment n'hem parlat, l'eliminació de les bonificacions dels cotxes antics i contaminants, el recàrrec de l'IBI als pisos buits, que des del primer dia vam reclamar, ara tenim totes les eines, però encara no hem aconseguit aplicar-lo. Els espais de degustació per a aquells petits establiments que venien productes de proximitat, la diferenciació entre habitatges i pisos turístics per introduir un recàrrec en la recollida de residus, mantenir la bonificació del cotxe elèctric, entre altres, aquest seria un breu resum. I aquí és on a vegades ens plantegem i després se sent a dir que la CUP no fa propostes, sí que en fem de tota mena, l'altra cosa és que a vegades no arriben totes a bon port. I aquest any algunes de les que hem fet va ser intentar reformular la bonificació de l'IBI de famílies nombroses, afegint-hi també les monoparentals. Vam intentar presentar 3 opcions, que eren incrementar el nombre de trams, que és el que tenim actualment vinculat al valor catastral, la possibilitat de vincular el valor catastral amb la renda i establir aquesta bonificació, també la de fer-ho a través de vincular nombre de fills i ingressos. De totes aquestes, la que s'ha optat va ser fer una bonificació més progressiva introduint més trams, és també un primer pas. També vam demanar incrementar en 2 anys la bonificació dels cotxes elèctrics, que ara que es manté un any un 75%, doncs nosaltres suggeríem que també hi hagués un segon any. En aquest cas aquesta no vam posar-nos d'acord. Pel que fa a l'IAE sí que hem vist que s'han incrementat totes les categories, excepte la que havíem parlat i havíem dit que el nucli antic carrer Sant Ferriol aquesta es mantingués, i vam tenir també la grata sorpresa que s'ha creat aquest tercer índex que grava les grans superfícies comercials amb el tope màxim que permet aquest impost.
També vam demanar una petita rectificació, ja que no en teníem, com pot ser que la categorització dins la taxa d'immobilització de vehicles equiparés igualment immobilitzar un turisme que un camió. També no és el mateix el fet d'immobilitzar un o un altre, doncs teniu també més escalonat. Vam proposar el recàrrec, incrementar el recàrrec d'un 50%, és a dir, molt, ho sabem, en la recollida de residus en els pisos de lloguer turístic. En aquest cas no s'ha volgut aplicar. I nosaltres sempre ens pensem que en el fons aquests pisos és un negoci, no és un habitatge. Per tant, amb la qual cosa també haurien de poder tenir aquest increment. Aquestes persones que tenen aquests pisos estan fent un negoci, no haurien de pagar el mateix que un habitatge. Vam proposar crear, no en el mateix moment, sinó crear, estudiant-la i tinguent aquest i parlant i assentant-nos, la taxa de l'Avinguda Sant Jordi, que anomenem, que després es podia parlar, i era la possibilitat de fer pagar els camions que travessessin i usessin l'Avinguda Sant Jordi. Sabem que no és possible aplicar-se al moment, només faltaria, però sí assentar-nos i treballar i mirar si era viable aquesta proposta, no descartar-la ja des de l'inici. I aquesta vegada sí que no vam proposar l'increment dels caixers automàtics de l'autoocupació, perquè com que sempre ens havien dit que no, i en aquest cas ja van optar per aplicar-la directament. S'han quedat curts, nosaltres sempre haguéssim optat per més, però ja els ha sortit de vostès aquest any aquesta. I altres propostes que també van quedar sobre la taula i que també vam parlar-hi obertament i bastant va ser la reformulació de la taxa de residus. Ja n'ha parlat la regidora que aquest any aquesta taxa puja un 6%, si bé moltes altres s'incrementen un 8%. Aquesta és una taxa important pel seu elevat volum de costos, però també pel debat social que genera. I cal recordar que aquesta taxa el que paga és el servei de recollida i tractament de residus, per tant, el que recapta es destina exclusivament a costejar aquest servei. I la dura realitat ja l'ha explicada la regidora, i és que pujant aquest 6% continuem sense cobrir-ho i hem de finançar-ho a través d'altres impostos que també recapta aquest Ajuntament, hem de finançar un impost, aquesta taxa. Per tant, hem de ser realistes tots que estem vivint una realitat que no és la que ens toca. Per tant, tard o d'hora haurem de fer-hi front. I aquí és on nosaltres sempre hem reclamat que la taxa ha d'anar lligada a un nou model de recollida de residus, sobretot per un nou sistema de cobrament que no només vinculi el valor catastral de l'immoble, sinó que també penalitzi la generació de residus, que qui més genera, més paga, perquè incentivarem d'aquesta manera la tendència a anar a residu zero, perquè sí que reciclar s'ha de fer, és una obligació reciclar, però el que hauria de ser una obligació és intentar no produir residus i tendir al residu zero. Per tant, i en resum, independentment del nostre sentit de vot, avui s'aprovaran aquestes ordenances fiscals, amb el poc o molt que hagin pogut introduir o matisos que hagin pogut fer, però el que sí que considerem és que els hi falta un impuls, un verdader impuls revolucionari que seria la tarifació social. I finalment, per acabar, agrair els serveis econòmics, la feina feta i sobretot a la regidora per la voluntat constructiva sempre dialogant i a les seves explicacions. Gràcies. I el nostre vot serà en contra. Gràcies, senyora Roca. Senyor Mir.